Existeix verdaderament una pressió important per a que les dones tinguin fills, perquè, i a més, que es crien, si pot ser, seguint un patró tradicional, perquè és l'Estat el més interessat en que això es produïsca d'aquesta manera. És una manera per la que les dones s'ocupen de la criança dels fills, s'ocupen de la família, s'ocupen de la cura de les persones dependents i els homes poden projectar la seva personalitat en l'àmbit públic i desenvolupar-se professionalment. La legislació no està pensant en donar a les dones, millor dit, en fer possible el desenvolupament, el lliure desenvolupament de la seva personalitat, perquè la dona que decideix tindre una carrera professional i vol ser mare al mateix temps, troba molt més obstacles que un home, segur, El plantejament és aquest, la dona té un problema i ha de solventar-lo ella. Vol participar en el públic, no sols en el mercat laboral, sinó també la participació política, la participació social. Molt bé, conciliació. L'Estat podrà fer alguna cosa, farà polítiques per a promoure la conciliació, per a promoure, com diu la nostra Constitució, en l'article 9.2, que la igualtat siga real i efectiva, però que ho solvente la dona.